I el record de Diego Salvà i Carlos Sainz de Tejada continua molt present a la comandància de la Guàrdia Civil de les Illes. La figura dels agents assassinats l'any passat per ETA ha marcat, igual que l'any passat, la celebració de l'onomàstica de la Verge del Pilar. Com cada 12 d'octubre, la Guàrdia Civil ha honorat la seva patrona, la Verge del Pilar. El cos ha entregat l'Orde de Sant Hermenegildo, la Creu al Mèrit Militar i l'Orde del Mèrit a la Guàrdia Civil. El fiscal en cap de les Illes Balears, Bartomeu Barceló, ha estat condecorat amb la Creu de Plata. També han rebut distincions 4 agents que passen a la reserva. Quan ja va passar l'any passat, el coronel en cap i el delegat del govern han volgut dedicar unes paraules als 2 guàrdies civils que varen morir a l'atemptat d'ETA a Palmanova. Ojalá Montserrat Lezaun, nuestra querida Monse, siga ostentando para siempre el título de última madre víctima de ETA. El tiempo pasa despacio, pero ya os lo decía el año pasado, no nos vamos a dejar vencer y cada golpe que se hace en el Estado contra los indeseables de ETA es un paso más para llevar ante la justicia a los asesinos que nos dejaron sin Diego y sin Carlos. El coronel en cap ha destacat la feina del cos per evitar els robatoris de coure als polígons industrials i els robatoris amb intimidació als municipis.